Hi havia hagut una vegada un món molt bonic i ple de vida, amb llens de porqueria i moltíssima tranquil·litat. Però com tota història tenia una part dolenta, i és la que anem a explicar-vos. Hi havia hagut una vegada un món molt bonic i ple de vida, però que a poc s'anava posant més i més brut. I va arribar un moment en qual no es podia ni respirar de tanta contaminació que hi havia al planeta. I la gent havia de portar màscares per anar al carrer. Recordeu que el cel era de color blau i no gris? Sí, ara sempre està tapat per una mira de nuvolera. Recordeu quan aquí hi havia un gran bosc verd? Sí, ara només hi ha desert i aiguat. I quan els tomàquets tenien gust de tomàquets? I no tenien gust de plàstic com ara. Sí, tens raó. Però un dia, una nena amb molta imaginació es va posar a pensar com era un món abans de tota aquesta situació. La nena va pensar que seria molt bona idea reunir a un grup d'amics i pares per fer una manifestació i anar a reclamar a l'alcalde per si podia fer alguna cosa per solucionar tot allò. Això no pot seguir així. Si el món segueix deteriorant-se d'aquesta manera, acabarem totalment destruïts. Hem de protestar i pressionar perquè els governs actuïn d'una vegada. Però l'alcalde es va ignorar i quan va haver acabat de parlar, ell va respondre amb un simple "No!". L'alcalde va trucar a la policia perquè els fessin fora de l'Ajuntament. Però poc després la nena va dir: si l'alcalde no vol ajudar-nos, farem pancartes i el poble decidirà si es personen o es donen suport. I així ho han fet. Els habitants van escoltar els seus discursos amb atenció, però no gaire gent hi va estar d'acord. Com que pràcticament ningú els va fer cas, no va tardar gaire temps a començar a morir la gent per culpa de tota la contaminació i la porqueria que havien deixat al planeta.
Fin. Doncs jo crec que tinc la solució. Hem de viure al mar. Total, nosaltres ja som submarinistes i no ens costarà gaire viure al mar. És veritat, podem viure al mar. Doncs ho intentem. Jo també crec que podem viure al mar. Agafen les bombones, les aletes, les ulleres i quan tinguem gana podem pescar al mar. Vale, sí. Sí, ho intentem.
que siguin abusades. Es nota molt. Sabeu què és? Els nàstis! Està tot sobre el grup. I a més, a mi, gairebé no queda coquilla en la balcona. I no ho tindrem per sempre! Uah, quin rotllo, així no pot viure. Què podem fer? Ajudes esperant. La terra està molt bruta i el mar encara està pitjor. I no sé dit el que ha arribat a veure, però... Sí, jo també ho he vist. Hi ha animals que estan patint, pateixen molt. He vist tortugues enganxades amb plàstic, peixos ofegats per anelles de plàstic, animals marins menjant bolses i milions de taps. Això sí és sostenible. Doncs hem de fer alguna cosa. Per què no demanem ajuda a algun doctor d'un altre planeta per viure? Sí, perfecte. Deben dir el mar i el carne i pueden identificar, però no serà gens fàcil. És veritat, nosaltres com a uns submarinistes sense mar... Sí, tens raó. Ja ho sé, demanem ajuda als astrònoms. És segur que us poden ajudar. Astrònoms, escolteu, la nostra idea no ha funcionat. El mar està més brut que la terra ferma. Ara què fem? Mira com veurem i ara com ho podem fer quan sigui impossible. Tranquil·litzeu-vos, nosaltres intentarem trobar una solució. Ara mateix estàvem parlant sobre el tema. D'acord, així marxarem més tranquils. Confiem en nosaltres. Bé, ja sabeu, ens hem reunit aquí per buscar possibles solucions per salvar el nostre planeta, ja que la idea dels submarinistes i científics marins ha fracassat. Ara què fem? Alguna proposta? Per què no portem totes les ajudes cap al sol? Això, i les cremem. No seria mala idea. O per què no busquem un planeta amb un mar i ho portem tot allà? És una altra opció també. Jo tinc una altra idea. Quina? I si inventem un nou aparell que serveixi per netejar la contaminació de l'atmosfera, Aquesta és una idea molt interessant. Bé, ja tenim unes quantes solucions. Ara hem de comunicar-ho als representants dels països en la reunió sobre el canvi climàtic. Hola, bona tarda. Notícia d'última hora. Avui es reuneixen els representants de tots els països en la cimera sobre el canvi climàtic per parlar sobre la contaminació i les mesures per reduir-les. Connectem en directe amb els nostres companys des de Barcelona. Endavant. Buenas tardes a todos y bienvenidos a la reunión internacional sobre el cambio climático. Bona tarda. bodes igual. Segura. Hello, good afternoon for everyone. مرحبا مشاق الجميع voluntario y Estamos aquí reunidos para encontrar una solución a los problemas de la Tierra, sea además adecuada de los intereses de todos los países del mundo. Los astrónomos han encontrado una solución y les tenemos que escuchar. Encara no hem passat, però hem de. Tenim tres possibles
Mentrestant, anirem treballant per crear una màquina que serveixi a detallar la nostra atmósfera. Creo que ya tenemos unas cuantas soluciones. ¿Todos estamos de acuerdo? Señora astrónomo, comiencen a trabajar, que hay mucho trabajo para hacer. ¡Se les acaba el tiempo! De 2020 marchan hacia Marte un grupo de varios astronautas para empezar la recuperación de nuestro planeta. Les deseamos mucha buena suerte. And those were all the sequence start. Here we have a go for auto sequence start. This company's onboard computers have primary control of all the vehicle's critical functions. T-minus 17 seconds and counting. 15, 12, 11, 10, 9, 11, 2, 1, boost ignition, and liftoff.
A la Fiora Rival, com ha anat la missió? He pogut llançar la rosa a mar? Preparat per el seu viatge ja? Sí, ja hem tornat, però la mitja res malament. Com? No pot ser. Què ha passat? Ens hem trobat uns éssers més petits que hi viuen allà. Com pot ser? No els havíem vist mai. Doncs això, ja no podem dir que estem sols a l'univers. Ens ha dit que no podem jugar al seu planeta. Ells creen mateix de planetes i nosaltres hauríem de fer el mateix en comptes de visitar la casa d'ells. Creo que tienes razón. ¿Y qué te manda? Però sabem que l'emplàstic us interfia. 发生之时对人类有害的物品。Aturar la deforestación. Cuidar a los animales. Le digo, haremos un programa para ayudar a la población y les ayudaremos a cuidar del planeta. ¿Quieres mirar al bus muy bien? Volver a nuestros países y a trabajar. El planeta no és nostre. Ens hem oblidat que en ell viuen molts éssers vius.
Nena, que se oye. Yo no puedo más. Para hacer el empalme. No me yo no puedo. Porque si no, entre que le doy y empieza... Jolín, si me está... Otras tampoco, son diversión más grande. També per... Solució i les graus per escuchar. Bona tarda a tothom. Us hem convocat a aquesta reunió per parlar sobre els límits que ha arribat la contaminació del nostre planeta. Encara no és massa tard, però hem d'actuar. Tenim 3 possibles solucions que ens quedaran. Una, dues... Hola, bona tarda. Una, dues...